Ambient nadalenc, carrers engalanats, arbres il·luminats i parades d'artesania i de figures del pessebre. Durant el pont de la Puríssima, Olot s'ha tornat emplenar de turistes i locals que han passejat per la Fira del Pessebre. Enguany, però, també s'ha gaudit de la música amb la primera edició del Festival Veus. L'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa valora positivament el pont i assegura que la Fira del Pessebre i el Festival Veus han contribuït a augmentar la xifra de visitants. El 6 i el 8 de desembre han estat els dies amb més ocupació als restaurants. La valoració ha sigut positiva, no? Amb el hàndicap sobretot de que han sigut doncs, aquest macropont, de que han sigut molts dies i la gent ha vingut molt repartida amb el que són aquests dies, però en general ha sigut positiva, sobretot destacada sobretot el dia 6 i el dia 8. Les corals de la Garrotxa també han tingut cabuda en el Festival Veus, cantant en microconcerts al centre de la ciutat. I aquest any participem en aquesta primera edició que es fa de Festival de Veus, que esperem i desitgem que tingui continuïtat perquè ha estat ben rebut almenys per totes les corals i tot el món coral que jo conec de per aquí, i no de per aquí, sinó de la Federació Catalana d'Entitats Corals, també s'hi han abocat. Sí, conec gent que venen de fora també. Olot es continua reinventant per atreure nous visitants. El Festival Veus s'ha convertit en un nou reclam tant per conèixer com per gaudir de la ciutat.